Bona tarda, soc l'Alba Roquer, estic a Pujol Riu, a Falgars d'en Bas, a l'extrem nord del Coll Sa Cabra, i des del 2012, junt amb Antoni, portem un ramat de 350 ovelles més o menys, una vintena de vaques i una trentena de cabres. Amb les vaques fem un maneig completament extensiu i amb la ovica brum és semiextensiu. I del tema de la coexistència amb el llop, jo penso que a nivell d'ovica brum, sobretot, parlaré perquè és el que més m'afecta a mi i que amb el problema que tenim avui en dia aquí, que tenim el llop punt de sol, és els que estem més afectats. Si pensem en una ramaderia plenament extensiva en què les ovelles estiguin 24 hores a l'aire lliure i a la nit també i al seu aire, per mi és impossible la coexistència si no fem canvis. Però clar, llavors ja implica fer uns canvis de maneig i després en tot cas ja entrem a quin preu i qui és el que ha de fer els canvis. Moltes gràcies, Alba. Hola, jo em dic Gabriela Preve, soc agent rural i dintre del cos d'agents rurals coordino les accions de seguiment tant de l'ós bru com del llop i una part del seguiment és la comprovació i peritatge dels danys que fan les dues espècies a la ramaderia. Això fa que els ramaders que heu patit danys i que ja ens hem conegut en moments i situacions una mica complicades perquè és quan hi ha la sang, és quan és el moment dur, és el moment dur emocionalment per qui pateix els danys i la meva feina acabaria fent el peritatge però al final acabes parlant, empatitzant una mica amb la persona que ha patit el dany, amb la persona i això m'ha fet veure o tenir una visió una mica global de moltes ramaderies, de moltes explotacions amb moltes casuístiques diferents, amb gent que ho entoma d'una manera, amb gent que ho entoma d'una altra manera molt diferent i m'ha permès veure una mica una situació i un escenari global que penso que després quan surti el debat hi ha algunes coses que crec que són importants de poder explicar i poder deixar clars a la gent perquè jo moltes vegades sento comentaris de com que la meva part acabaria com a administració amb el peritatge del dany acabo sentint com, si el dany és positiu ja es paga i la gent que digui això ja se'ls hi paga o ja no entén res de la dimensió real del problema i és una mica potser el que hauríem de començar el que m'agradaria poder una mica transmetre els ramaders que han patit danys ho saben molt bé, o sigui, la compensació que moltes vegades no arriba ni quan toca però quan arriba no soluciona mai res del problema i moltes vegades des d'un punt de vista més de fora, més extern, fins i tot a vegades més des d'un punt de vista més urbà es diu no, és que ja es paguen els danys pagar els danys no soluciona ni arregla res i només deixo aquesta primera d'allò i ja... Moltes gràcies. Bé, bona tarda, moltes gràcies per convidar-me personalment en aquesta interessant taula i a les jornades d'aquests dies. Jo soc Teresa Jordà de Ripoll, a prop d'aquí, relativament a prop d'aquí. Vaig ser alcaldessa del meu poble, queda molt lluny ara, totes i tots deveu conèixer l'alcaldessa actual. Vaig tenir l'honor i la sort també de ser consellera d'Agricultura en una primera etapa i en una segona etapa consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Medi Rural, per entendre'ns, on en aquest cas vàrem ajuntar per primera vegada les polítiques ambientals, les polítiques conservacionistes amb les polítiques més productivistes, per entendre'ns. L'experiència és tot un grau, van ser 3 anys molt difícils. Estic convençuda que si ara féssim una enquesta a tota la gent que ho va viure en primera persona, ja sigui com a ramader, com a pagès, com a ecologista, com a conservacionista, ens feia aquesta diferència molt interessant al Julio, hi hauria opinions de tot. Però evidentment no hi va haver prou temps perquè des d'un punt de vista particular penso que així haurien de ser les coses, perquè el cas que ens ocupa avui és un cas extremadament transversal. I un dels problemes que crec que hi ha en aquests moments damunt la taula, que és aquesta coexistència que ens parlava l'Alba, no? Que al final
en fi, avui potser trobem l'entrellada de tot plegat, però mentrestant doncs hi deu haver opinions de tot. Jo crec que la criatura plora, entre altres coses, perquè vivim en un país extremadament urbanita, on les decisions són extremadament preses des d'un despatx, des d'una òptica que impera, i punt, és així de trist. I malgrat vam ser molts, que ho vam intentar en molts moments, doncs són pocs. I si les polítiques productivistes, en aquest cas les del sector ramader, el sector agro, per entendre'ns, estan en un departament soles, i evidentment aquest departament és molt més petit i sempre s'imposaran, sempre, les més grans. Aquí ho deixo, això, crec que és un temazo. I pel que fa justament al que ens ocupa, doncs estic completament d'acord amb el que més o menys han dit els companys, és a dir, aquesta coexistència hi ha de ser. Jo crec que evidentment estem en un moment d'emergència climàtica, estem en un moment on la biodiversitat ha disminuït i està disminuint de manera flagrant. La presència del llop pel que fa a la cadena tròfica és important també perquè és l'únic depredador de senglars, de cabirols. Això també és un altre problema, el que deriva de la fauna cinegètica. Ara bé, aquesta coexistència hi ha de ser, però en el moment en què el llop torna, en el moment en què algú decideix reintroduir el llop, no es pot fer de manera unilateral, com s'ha fet, no es pot fer. S'ha de fer amb diàleg, s'ha de fer escoltant a totes les parts i s'ha de fer, evidentment, entenent que és una necessitat i aquesta necessitat s'ha de veure de tots cantons, igual que és una necessitat imperiosa, i amb això acabo, l'existència i la necessitat imperiosa de que existeixi la ramaderia extensiva a casa nostra. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Jo soc Elisabet Clota, vinc amb el barret d'ARCA, Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya. Excuso la meva companya Marta, que ha tingut un problema personal i no ha pogut venir. Nosaltres som aquí una mica amb una de les nostres inputs per treballar, és això, és aquesta incorporació de la ramaderia extensiva al territori. Aquesta petita ramaderia, sobretot oví i cabrum. Amb aquesta iniciativa, o amb aquesta idea, des del 2019 s'està treballant amb la implantació dels espais test, que són com unes eines d'incorporació al territori. A partir d'aquí, i pròxims aquí on estem, s'han implantat un espai test a Sora, amb carum de llet, i ara està en projecte un espai test a Sant Pere de Torelló, a la Vola, amb ovella de llet. Aleshores, som aquí una mica amb aquesta visió, perquè sobretot amb el tema amb l'espai test que tenim a Sant Pere, que està en disseny, el que ens hem trobat és això, són això que parlava l'Alba, aquesta coexistència o el disseny d'aquest espai test, i ara ens hem trobat que arribarà el llop, o hi ha el llop ja, i clar, hem de coexistir amb aquest depredador, i aleshores a l'hora de disseny, de tot plegat, has de reinventar-te una mica. Nosaltres pengem del Departament de Desenvolupament Rural, i aleshores a veure com ho fem per cohabitar i per coexistir. I una mica la manera que ens sembla o que creiem que hem de treballar és coexistència, més taula, més intentar entendre o veure totes aquesta mirada que deia també la Teresa, veure que tothom sigui partícip d'aquest diàleg i que realment, com també deia el Julio, això, de que s'entenguin totes les parts i que intentar posar-ho. I llavors, per la part que ens hi va i com a iniciatives aquestes que volem potenciar la introducció d'aquest ramatge en extensiu al territori, creiem que és molt important i que hi hem de ser. Moltes gràcies, Àlex. Hola, bona tarda. Jo sóc el Víctor Sazatornil, sóc investigador del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, que estem allà a Solsona, i jo, des de fa ja 25 anys, ben bé, em dedico a estudiar el llop. Primer vaig començar
com a tècnic de camp, fent seguiments del llop a zones, doncs, a altres zones del nord de la península, i després, doncs, mica en mica em vaig anar ficant una mica en el terreny també de la recerca, no? I per tant, doncs, jo penso que puc aportar una mica aquest punt de vista de l'ecologia del que és l'espècie i segurament una visió més fent una mica zoom en fora, perquè també m'he dedicat una mica a analitzar el que són processos com potser una mica més gran escala. Jo no sóc ramader i tampoc sóc del Coll Sacabra, m'agrada molt venir per aquí amb la família, però no conec aquestes idiosincràsies que es poden, diguéssim, que al final són molt determinants en el tema de com es gestiona el conflicte. I a partir d'aquí, vam demanar una mica el tema de la nostra mirada i la veritat és que estic veient, bàsicament amb el que estem dient, veig com molts punts en comú i jo no seré menys, no? O sigui, jo, de fet, anava parant el Julio, jo venia amb el cotxe pensant una mica, a veure què explicaré, i anar sentint el Julio i dic, ostres, està dient una mica el que jo havia pensat, no? O sigui, jo penso que el primer pas fonamental és aquest d'establir, com ho diria, un terreny de joc realista, no? És a dir, alleugerir una mica aquesta càrrega simbòlica que té el llop, per les dues bandes, o sigui, aquest excés de romanticisme de, mira, arribarà el llop i ens arreglarà aquí tots els ecosistemes, com va passar allò de Yellowstone, de no sé què, i l'altra visió també més negacionista en aquest sentit, de mira, la coexistència és impossible, no es pot, no hi ha una altra, i llavors penso que per combatre una mica això, establir aquest terreny de joc és una mica la primera cosa que hauríem d'intentar, i a partir d'una sèrie de realitats. Perfecte, moltes gràcies, Víctor. Anem a establir aquest terreny de joc, doncs. Perdona un moment. Sí. Els que no som ramaders, Sí? quina és la magnitud del problema del Coll Sacabra? Ara anirem a Per això. tenir una idea. Ara anirem a això. Deixa'm fer una pregunta de qui de per aquí ha patit aquest conflicte. Podeu aixecar la mà? Molt bé. 1, 2, 3, 4, 5 persones. Rellevant, és un percentatge important. Sí, els he comptat. 5, 6 persones. Molt bé. Joan, tu em vindries un moment a explicar com ho has viscut, què t'ha passat? Sisplau. Anem a situar. Però deixa'm seu, perquè si no... Seu. Costa molt, Seieu la taula. Què ha passat amb el llop? Mira, hem tingut dos atacs. Un primer, no me'n recordo, potser fa un any o així. Sí, aquest va ser, normalet, diguéssim. Em va ferint unes quantes i em van matar una o dues. Però ara, més endavant, hi va haver un altre i aquest, va ser molt bèstia. En una nit se'n va carregar 18. Em va matant a 8 i em va ferint a 10. I d'aquestes 10 ja no recordo si se'n va morir una o dues més. Però supersanguinari, Era una nit que estaven en un terreny, allà al costat de la casa, a la serra, que tots els de per aquí ho coneixem. I el tio, sense por ni res, es va ficar allà i va anar fent pam-pam. I l'endemà, quan vam trobar-ho, ens passegem per allà i en trobaves una degollada aquí, una morta allà. Un Cristo, I com et sents aquest matí quan trobes això? Com ho vius? Hosti, us juro que no sé ni com dir-ho, No, home, és terrible, Tu vas amb el jeep allà anar envoltant i trobant una destrossada aquí, una destrossada allà. En aquest moment, amb el que menys penses és amb diners. Allò val el que val i ha fet el Cristo que ha fet, però en aquell moment no ho penses en diners. Després ja la cosa ja hi vas caiguent amb això, Però clar, et sents molt fotut, Perquè les ovelles que tu has perdut són mercaderia, són reposables o com és això? Jo tampoc soc ramader, I quin vincle tens tu amb el teu ramat? Forma part del ramat, això. I sí, perds aquells animals. Però et diré una cosa. La pèrdua d'aquells animals ho comptes 1, 2, 3, 4, 5, per tants diners és això, ja està. Però clar, és que el problema no és aquest, El problema és els avortaments, els no-zels, tot el que no pots veure i palpar, que no pots quantificar.
aquí és on tens la pèrdua més gran del ramat, el desmanec, perquè pensa que aquestes ovelles, quan veuen un trist gos, allà la gent de la casa rural de la Serra, van amb gossets d'aquells petits macos i d'allò, a la que els veuen, penseu que corrien però com boges, O sigui, ha desmanegat el ramat. I, bueno, no sé com... Trauma, hi ha trauma, no? Trauma. I tu tens dolor també o només pèrdua econòmica? No, home, no. La imatge era molt dura. Hòstia, sí. No, home, a veure, tot un... Bueno, és igual. Després les vas recollint d'un en un i les poses en un pilot perquè vinguin a fer els papers i fot un goig de cuidado, No, és una situació molt traumàtica. Moltes gràcies, Joan. Sí, de res. Moltes gràcies. Alba, tu també tens una experiència similar, oi? Bueno, en el nostre cas tenim la sort que atac no n'hem tingut a casa, l'hem tingut al costat, estic al costat de la serra, per tant el vam tenir molt a prop i vaig poder presenciar l'escena de les ovelles de la serra i de veritat, no eren meves, però veus el prat i vas veient una ovella morta aquí, una allà, una més enllà i de veritat que fa mal, vull dir, encara que no siguin teus els caps de bestiar, segurament qualsevol de vosaltres us haguéssiu quedat igual, és dur. Això, nosaltres atac no n'hem tingut, però sí que clar, portem un any i mig que hem hagut de canviar el maneig del bestiar, és el que us deia, o sigui, ara deixar les ovelles a dormir a fora sense cap mena de mesura és una bogeria, o estàs disposat que potser un dia et lleves i hi ha hagut un atac. Tu tens por, tens angoixa de que passin coses? Home, sí, els primers dies quan es va confirmar que hi havia el llop aquí, que havia hagut els atacs a la sala i a les viles, nosaltres una part del ramat, les que no criaven, dormien a fora. I vam estar uns quants dies que et llevaves a la nit, et despertaves, o al matí era obrir la finestra, veure si hi ha tot el ramat a fora, fins que al final vam començar a prendre mesures perquè també era un neguit. O fins i tot, a tall d'anècdota, perquè veieu que fins on arriba, nosaltres aquest estiu un dia que érem fora, se'ns van allargant el dia, ostres, es fa fosc, arribem tard, no passa res, ja tancarem el bestiar quan arribem. El meu fill, que té 10 anys, estàvem tornant a les 11 de la nit, mama, i si ha vingut el llop? O sigui que no és només la part econòmica, també és el neguit que tu tens a dins de si passarà alguna cosa, de que si això, un dia que marxes, que prou que costa marxar, ho allargues més del compte i si en aquell moment passa alguna cosa, què? Per això hem de prendre mesures, però vol dir que tu, quan fosquegi, has d'haver tancat aquell bestiar. O, clar, sempre pensem en la nit, que és quan hi ha més risc, però a èpoques de la tardor, d'aquelles boirades, que no veus un metro davant teu, què pot passar aquell dia? Que tu tens les ovelles allà pasturant ben tranquil·les, que tu hi ets o no, perquè has fet un tancat i tens les ovelles allà que estan fent la seva feina. Clar, el llop pot atacar en aquells moments. Un dia així clar, segurament no sortirà a plena llum del dia, però si està emboirat, plovisquejant o així, qui el veu, ell pot actuar. Que les estimes, les teves ovelles? Molt. Sí, jo sí. Evidentment, vull dir, sí, clar, són com part de la meva família, ho sento molt dir-ho, sí, i evidentment, vull dir, jo les tinc per produir xais i vull dir que és la meva font d'ingressos i aquests xais van a escorxador i és per consumir carn, evidentment. Però, també em fan tot a mi i a tota la gent que gaudim del coll de cabra, com parlàvem avui al matí a l'altra jornada, que també mantenen tot aquest paisatge que tant ens agrada. Per tant, però sí, jo me les estimo i quan hi ha una baixa, evidentment, tens un... et sap greu i quan passa una cosa així, doncs encara més. Miquel, contestem una miqueta, més o menys? Sí. Perfecte. No venim cap aquí, sisplau, ja hi ha la cadira... Però ara estàvem amb això, amb els ramaders. Si ets ramader i vols explicar, també pots venir. No vull explicar, vull demanar l'objectiu d'aquesta trobada, perquè nosaltres ja hem tingut, tots els que estem aquí ja hem parlat del llop, de com ha fet el pagès, de la part del llop i tot això. Es anirà desplegant a poc a poc. Vull l'objectiu de... Es anirà desplegant, ja ho veuràs. Però sí, t'entenc. Saps què vull dir? És que ja l'hem passat, Sí. Ja l'hem tingut 3 cops. Gràcies. Volia saber només l'objectiu de la reunió. És això, anar-lo desplegant.
No ho sabem. Però què vols dir, com afecta el ramader i com afecta el llop? No, ja ho veuràs, és interessant. És interessant, sí. Et convido a fer un seguiment. Doncs gràcies. Una altra part important d'aquesta situació és el llop, no? Víctor, tu que remenes aquest tema, qui, no què, qui és el llop? D'on ve? De què estem parlant? On n'hi havia abans? Què ha passat? D'on ve? Què passarà? Què podem esperar en els propers anys? Com es comporta etològicament? No? Qui és aquest personatge? M'estàs parlant dels llops que tenim aquí, d'on venen, o què és el llop en general? O sigui, el llop, al final, és el que deia una mica també, no? El que sortia també una mica del que parla el Julio, no? Al final el llop és una espècie, com qualsevol altra, que el que es dedica és a néixer, créixer, reproduir-se i morir, no? I al llarg de tot aquest cicle doncs, interacciona amb altres espècies, inclosos els humans, no? A partir d'aquí, doncs, evidentment, doncs, té uns atributs que fan doncs, que sigui, bueno, doncs, que fan favorable, no? Que fan molt atractiu com per una part de persones, però d'altra banda també doncs, genera, bueno, ho esteu ja dient, no? Doncs, uns danys o pot generar uns impactes, i d'aquí doncs, li surt la part aquesta simbòlica, no? Aquesta càrrega simbòlica. Els llops que tenim aquí, com també bueno, sap en Gabriel, no? Que es dedica a fer el seguiment, com ja heu dit, són llops que han arribat pel seu propi peu, val? És a dir, no es tracta d'una reintroducció, com sí que va ser el cas de l'os. El llop té aquesta capacitat de, diguéssim, el llop s'estructura d'una estructura social bastant complexa dins del món dels mamífers i els carnívors, del món dels animals. És un mamífer social, és un carnívor social i per tant s'organitza en el que nosaltres en diem, en català es diu llopades, correctament, a mi jo sempre he dit manades i sé que és incorrecte però m'agrada dir manades, i aquestes manades doncs, diguéssim, s'autoregulen. S'autoregulen vol dir que en el moment en què comencen a créixer doncs, hi ha una part d'aquests individus que marxen a buscar-se la vida. Si allà a prop d'on han nascut troben parella i poden establir una nova manada, doncs normalment allà s'hi queden. Si allà hi ha una altra o aquell territori doncs, no és massa favorable o de tant en quant, com diguéssim, doncs perquè sí, doncs posen a caminar i són capaços de recórrer molt llargues distàncies. Per tant, els llops que tenim aquí són aquests llops que han recorregut una gran distància. Centenars de quilòmetres. Això que ens ha passat al Coll Segabra és un individu que ve de lluny i que volta per aquí explorant el terreny? Com a mínim ve de França, segurament ve de França. Però aquí a Catalunya en va arribar un que havia nascut a Alemanya, al nord d'Alemanya. És a dir, que feu-vos una idea d'això, que aquesta arribada, això també el que ens hi diu és que, clar, quan jo vaig començar a treballar amb el llop, o sigui, per exemple, haver-hi llops a Alemanya era una cosa impensable, que no n'hi havia, saps? A França, als Alps, començava a aparèixer alguna coseta, ostres, s'ha trobat un per aquí, un per allà, poca cosa, no sé quantos. Ara els Alps estan tots completament ocupats, a França es van expandint cap a l'est, a Alemanya és espectacular la progressió de l'espècie a Alemanya, trobem manades en llocs com Holanda, Bèlgica, Dinamarca, en ambients... Si això pensem que és un ambient humanitzat, doncs és molt més, saps? És a dir, coses que... Bueno, el llop té aquesta capacitat de sorprendre'ns, no? Inclús els que l'estudiem, dius, ostres, a vegades coses que no t'esperaries, dius, ostres, doncs sí que ha arribat fins aquí, no? I per tant, doncs, el que hem d'esperar és que jo esperaria que n'arribaran més. Està en un procés d'expansió a Europa, doncs, no? I com és que ara no n'hi havia? Per què fa uns anys no tenim aquest problema? Bueno, perquè ens els vam carregar. Com va anar això? Fa uns 100 anys. Fa uns 100 anys vam donar la puntilla, fa molts segles que vam començar, doncs, a perseguir-los, no? Sempre s'ha perseguit, sempre hi ha hagut una, diguéssim, i més, abans que tot el tema aquell que deia la companya de la ramaderia extensiva, està molt més extesa, no n'hi havia una altra, i era, diguéssim, la ramaderia de subsistència, doncs, per tant, la gent es jugava, tothom es jugava i li anava la vida, no? I per tant, doncs, ens vam dedicar aquí i a tot arreu on hi ha hagut llop i ramaderia convisquent, s'ha dedicat històricament, des de temps ancestrals, a perseguir el llop. Què va passar? Aparició d'armes de foc i, sobretot, l'aparició dels verins, van facilitar molt la feina a la gent i aquí això va ser un punt d'inflexió.
durant la dictadura en Franco també va fer alguna eina per aniquilar les alemanyes i això, que sí, eh? Sí, però aquí a Catalunya ja no en teníem. Ja no en teníem, ja ens els havíem liquidat. Molt bé. Gabriel, diguéssim, hem d'entendre que el llop ja hi era quan nosaltres vam arribar? Jo no sé si era quan nosaltres vam arribar, Jo no hi era. Que el llop és una espècie que fa anys que campa i que això està clar. Que teníem llops a tota Catalunya també està clar, perquè tens dades de tot. Només mirant la toponímia, a quasi cada municipi trobaràs topònims que faran Puigllubí, Sant Robagà del Llop, o sigui, fins i tot Cantallops, i Cantallops el tens Cantallops a l'Empordà, tens Cantallops al Penedès, vull dir, a tot arreu, des de la costa fins a la muntanya. Per tant, que hi havia llops arreu, segur. Quants anys? Doncs fa molts anys. Bueno, com t'he dit, el Víctor és una cosa que nosaltres vam ser els que vam propiciar la seva extinció de manera natural. Ara torna. Una cosa que és molt curiosa és que quan els llops aquí es van acabar no hi havia cabirol, no hi havia cèrvol, quedaven 4 isards de les muntanyes, quedaven 4 senglars, o sigui, era el moment que hi havia menys senglars a Catalunya, o sigui, estàvem al procés a l'invers i teníem llop. Jo m'imagino que la coexistència en aquell moment havia de ser duríssima, perquè els llops, l'única font d'alimentació que devien tenir era la ramaderia, perquè és que no teníem cèrvol, no teníem cabirol, no teníem res d'ungulats de les seves preses naturals, i evidentment ens el vam carregar, perquè és que allò havia de ser... Ara l'escenari que tenim és al revés, saps? O sigui, tenim problemes amb alguns llocs per unes densitats molt altes d'ungulat, de cabirol, de cèrvol, i ara, de manera natural, arriba darrere qui se'ls menja, però clar, qui es menja això també es menja les ovelles, les cabres i a vegades vedells, i aquí és on entrem amb el... I si el llop, diguéssim, que entenem que menja herbívors, té senglars i cabirols i això, com és que ataca els ramats? És que això és... A la natura i els animals funcionen així, sempre tu agafes la solució més fàcil i la més eficient. O sigui, a mi m'és molt més senzill matar una ovella que anar a perseguir un animal salvatge que correrà, que es defensarà. I a més, no només això, i això ho explicaria, que abans el Joan ho ha explicat molt bé i el Xavi també va viure a la sala, per què quan m'ha atacat les ovelles n'ha matat 15, 16, 17, 18, si només n'ha menjat una? Jo recordo que... Però n'ha mossegat una mica... Sí, o n'ha ferit no sé quantes, me n'ha mort no sé quantes, i només n'ha menjat una, i per què se n'ha carregat 18? Saps? I això és una de les coses que més mal ha fet de sempre els llops. O sigui, per què els llops, quan les típiques llopades que es diuen, o sigui, per què quan el llop entra en un ramat i això es carrega tants caps de bestiar i si després només n'ha de menjar un? I molts rebels a vegades em diuen, si només me'n toqués una, encara digues, mira, tocat una, saps? I entendre això, clar, si ens ho mirem des del nostre punt de vista, amb uns ulls humans, clar, aquest animal és dolent, aquest animal és sanguinari, saps? Però els animals no són ni bons, ni dolents, ni sanguinaris. Els animals són instintius i es mouen per instint. I això fa que quan un llop, per exemple, intenta caçar una presa salvatge, sigui la que sigui, quan la fa córrer, quan l'intenta perseguir, els altres animals, si per exemple estem en un escamot que hi hagi 4 o 5 cérvols, quan haurà aconseguit apartar un i anar per ell, quan aixecarà el camp no en quedarà cap allà, ni en veurà cap. L'instint de caça s'acaba allà. Amb els cànids, els gossos igual, i per això quan tenim danys de gossos, jo he vist danys de gossos de 100 ovelles mortes, de 150 ovelles mortes. O sigui, el gos acaba fent el mateix que el llop. Tots els gossos descendeixen del llop. O sigui, totes les coses bones que tots els que tenim gossos i ens agraden els gossos els veiem, al final, jo cada dia que miro el meu gos li veig més coses del llop. Saps? O sigui, tots els gossos, tots descendeixen. A dia d'avui agafem un gos, de la raça que vulguis, i agafes un llop i els creues i tenen descendència, la descendència és fèrtil i continua sent fèrtil. O sigui, evolutivament parlant, fa molts pocs anys que es van separar gossos i llops. Llavors, el moviment desperta l'instint de caça, de predació i de persecució. Quan això ho fas amb un ramat, que tens 300 caps, 150, 15, 20, 25, i el llop n'agafa una, les altres corren una mica i es paren allà. Doncs vaig a per la següent, i vaig a per la següent, i moltes vegades ni les mato, perquè quan l'estic mossegant continua el moviment i me'n vaig cap a un altre, i vaig cap a un altre. I a l'endemà arribo i trobo una destrossa que és molt difícil de pair. I dius, hòstia, això, com
però no és que l'animal ni sigui... O sigui, és pura i... O sigui, és un instint. Hauríem d'entendre els instints dels animals com una molla que es dispara. Nosaltres perquè els instints els hem anat carregant i ja són molt poc instintius. I una molla, un cop es dispara, ja no pots enrere, saps? I el llop, mentre tindrà preses potencials que capturar, ell anirà i les perseguirà. I quan acabarà? Acabarà quan ja haurà corregut tant el ramat o l'haurà esgarriat tant que no tindrà vista i es quedarà amb aquell últim animal. I a Catalunya tenim també molts atacs de gossos. A Catalunya tenim atacs de gossos. El quantificar si molts o si pocs, mira, t'ho diria molt fàcil. Si comptéssim el nombre de gossos que hi ha a Catalunya i el nombre d'atacs que hi ha, et surt un ràtio poc, perquè hi ha molts gossos a Catalunya. Però clar, els atacs de gossos són molt bèsties. Jo, de fet, els atacs de gossos que he vist són més bèsties que tots els atacs de llop que he vist, quan hi ha algun. Ara, si ho quantifiquem, són molt menors que els atacs de llop a proporció, diguéssim, perquè tenim pocs llops, en aquests moments tenim uns 11 animals detectats genèticament a tota Catalunya i els 11 aquests llops, en tot aquest any passat, han mort, si ho dividíssim per nombre de llops, més ovelles que no pas els milers de gossos que hi ha, no sé quants n'hi ha, però n'hi ha moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Teresa, entenem per lo que ens expliquen els companys que a Alemanya hi ha molts llops, hi ha moltes persones, deuen haver trobat el mètode, és a dir, els alemanys deuen haver decidit que volen coexistir amb el llop i deuen haver trobat les fórmules, Itàlia, França també. Hem d'entendre que Catalunya s'ha decidit com a país que volem conviure amb el llop, amb l'ós, amb tot això, és a dir, quina és la visió de país que tenim en aquest sentit? A veure, jo d'entrada distingiria coexistir amb conviure, perquè crec que conviure, la ramaderia, els xais i els llops, conviure. Poden coexistir, però perquè coexisteixin han de fer moltes coses, no només diàleg, no només compensació econòmica, sinó treballar perquè existim una resiliència, que tots estiguem molt més preparats. Les femelles d'aquests 11 que has dit ja... No, és que no ho recordava. Llavors, tampoc sé, desconec com està Alemanya, sí que us he de dir que des... A França hi ha individus i a Alemanya també hi ha... Sí, però la coexistència. On hi ha llop sempre hi ha conflictes, sempre. I a l'Estat, no sé si recordareu, ara no ho sé exacte, diria que va ser a finals d'any que el Congrés de Diputats aprovàvem una llei, diria que era la dels agents forestals i la dels bombers forestals, i el Partit Popular i Vox, en aquest cas, després faré també un incís d'això que dic, van aprofitar, quan tornava del Senat aquesta llei, per introduir un parell d'esmenes per dir que es havia acabat la introducció del llop. Sobretot parlaven de les zones del nord del país, de la península, que evidentment en aquests moments hi deu haver més problemes de coexistència que els que tenim al país, que no vol dir que no n'hi hagi. Llop, no parlo d'ós perquè l'ós és una altra pel·lícula. Bueno, per què dic això? Dic això, aquesta esmena es va aprovar i en conseqüència havíeu d'haver vist com es celebrava. Dic això perquè em dóna la sensació que també amb tot plegat hi ha d'haver, i el Julio d'alguna manera en parlava, també una conscienciació també amb la ciutadania, tots plegats, i que es desconeix. Ara, per una qüestió de populisme, ara la política no cal que jo vingui aquí a dir-vos res, la desafecció és enorme entre la ciutadania i la política perquè fot realment fàstic, perquè el populisme ha crescut a uns nivells increïbles i això es transmet absolutament a tot arreu. També en aquest cas, també en la pagesia. I això deu tenir molts responsables i moltes conseqüències. Òbviament, jo crec que els primers responsables són les polítiques que no s'han fet bé. I quan les polítiques no es fan bé, doncs ve algú i amb molt populisme el que fa és captar tot aquell de censís o tot aquell empresa acumulat. I en jo crec que no ens va bé també aquestes postures, perquè al final el llop ve a portar alguns avantatges, alguns avantatges, controlat, i que els ramaders que han de coexistir coneguin els seus comportaments, que evidentment
amb diners, ni molt menys, són importants, però coses que t'hi trobis un cop cada un atac. Clar, si t'hi trobes de manera reiterada, això no hi ha diners que ho compensi. Perquè aquests senyors del Senat que comentaves, tu creus que són conscients de que en el seu ramat i que queda dur i que les altres ovelles queden traumades, o només veuen la mercaderia? No, això veu només la mercaderia, però és que va més enllà. Jo crec que en aquest sentit l'extrema dreta, no vull fer política, però el que vull dir és que el populisme abraça el món rural. I això és un drama, val? És un drama. Té moltes conseqüències, moltíssimes. Val? I perquè el que no hem d'aconseguir, la gent es un sector extrem, no? Jo no li he demanat avant, però jo crec que ells poden entendre, o els agradaria entendre, saber com podem coexistir, com podem tots viure sense que hi pot haver un accident, òbviament, clar, hi pot haver un atac. Però és evident, no?, el que dèiem abans també, no?, la cadena tròfica, no?, el Gabriel en parlava, els camps, en fi, els conills, els cabirols, és a dir, tot això està creixent d'una manera exponencial. Doncs és molt possible que el llop falli però després, esclar, hi ha d'haver aquesta resiliència, d'aquestes característiques no ajuden. Perquè jo estic convençuda, avui perquè parlem del llop, la ramaderia extensiva, té 25 milions de problemes més que el llop. Òbviament. És que al final el sector primari té altres problemes que el llop o que l'os. Sí. Molts problemes. Aquests dies hem posat molts d'aquests problemes sobre la taula i hem vist que són problemes molt transversals i que es poden enfocar de moltes maneres, sobretot en territoris petits, però crec que el que estàs dient és que ens quedem amb la paraula coexistència, no? Que necessitem, és un diàleg, és una balança, però parlem de coexistència amb el llop i els ramaders, o parlem de coexistència amb el llop i els territoris, o parlem de coexistència a Catalunya, diguéssim. Catalunya ha de coexistir amb el llop, és a dir, quin és l'abast de la implicació? Perquè jo de moment veig que hi ha unes persones que són els que hi perden, que tenen pèrdues, i la resta, doncs, o fem política o som el públic, no? Jo crec que és el que he dit al principi, A veure, el tema és complicat, evidentment, i es pot fer molt millor, i crec que s'ha de fer molt millor, Ahir, aprofitant que venia aquí, sí que vaig, perquè no estic al cas del dia a dia actualment, i vaig parlar amb el director general de Polítiques Ambientals, i em va dir que aquest dimarts s'havia aprovat un decret llei, que en aquest cas el que aportava era que es podien modificar els barems d'indemnitzacions, i que, ho deia el Julio, l'administració que estigui allà i apliqui allò que decideixen, en aquest cas els actors que ho gaudeixen i ho pateixen. En aquest sentit, que el tema estava així. Però per mi particularment crec que el problema també és de recursos, en tots els sentits. No per un tema, no perquè compensi emocionalment el mal, sinó perquè el sector necessita més recursos en tot. No amb els danys del llop, que també, en tot. I per què dic això? Perquè torno al que deia al principi, perquè és un problema que tenim en aquest país. Per aquest país només existeixen els pagesos i el medi rural quan hi ha un punyetero incendi, i quan al final ens adonem que el que para l'incendi és un camp de vinyes, no? Perquè està treballat. I en un país on tenim gairebé un 70% de massa forestal, de la qual un 75% està en mans privades, i ho hem de dir així de clar, no? I encara hi ha moltíssima gent en aquest país que es pensa que els propietaris forestals són l'aristocràcia del país. Hi deu haver algú que potser sí, però amb tot el respecte ho dic també perquè el conec, no tots els propietaris forestals són en Vila de Badal, m'explico? Evidentment, haver de gestionar tot això requereix també diners, i no hi ha diners, o sí que hi ha diners, però aquests diners no nodreixen un departament com el Departament d'Agricultura. No, i aquí dalt no arriben. Això a banda. I aquest és un problema. Alba, tu com a epicentre, diguéssim, d'aquest conflicte aquí, representant,
del sector, que hi ha altres persones. Tu creus que les altres persones que heu estat afectades us feu costat? Creus que la resta de ramaders del Collsacabra ens fem costat? Creus que la resta de població del Collsacabra, és a dir, del territori, et fan suport? Creus que el govern, amb aquestes noves decisions que fan, tot anirà bé? Com ho veus, això? Bueno, com a ramaders, amb el tema del llop ens hem fet costat, bàsicament informant-nos i consolant-nos, és que no queda gaire més. A nivell de govern, a veure tot aquest nou decret, a veure realment com és, perquè sí, des de aquí fa un any i mig que tenim el llop, sí que hem tingut algunes ajudes, però al cap i a la fi, al final, la inversió gran, sigui en temps o econòmica, l'hem d'acabar fent nosaltres. I ja no dic si tens un atac o no, no et dic la compensació econòmica, que m'alegro que es modifiquin els barems perquè estan totalment obsolets i no tenen en compte tota la pèrdua que tu pots tenir a nivell productiu, però si no a nivell de, per exemple, si tens un corral ben tancat, 4 parets i 3 metres, és l'únic lloc on estaran segures a la nit les ovelles, perquè la majoria de corrals tenen una banda oberta. Sí, posa-hi un filat, posa-hi fil, però pot haver-hi un dia un accident. Però si no, si tu has de començar a invertir més hores de temps, ja no puc deixar les ovelles, els que fan maneig completament extensiu, tot el dia fora. A la nit les he de tancar. Implica que tu al vespre has de recollir aquell bestiar, tancar-lo i l'endemà al matí anar-lo a obrir i portar-lo a la zona que els hi toqui. Això ja és més estona de feina. Per tant, inversió per part del ramader o ramadera. Si has de fer tancats nous, teòricament havien de sortir unes ajudes que han sortit, que a la reunió que vam tenir aquest estiu, crec que va ser el juliol, ens van dir, ens les van vendre molt bé, i a l'hora de la veritat el pressupost és mínim i les oficines o amb gent amb què hem parlat ja ens han dit que això està pensat sobretot pel Pirineu, per pastures comunals, que ho podem demanar però que segurament no arribarà enlloc. Llavors, clar, tu has de fer un tancat nou, a partir d'ara fes-lo de 1,70 m i amb un fil elèctric, perquè si no el llop salta. O les malles, sí, ens han proporcionat, alguns les hem fet servir, unes malles electrificades de 1,70 m i un pastó elèctric per poder-les aplatar a la nit. Aplatar vol dir tancar-les a la nit amb un tancat. Clar, aquestes malles, és que una persona sola és impossible, no, impossible no, però és de molt mal maneig. Si ho fas sol, inverteixes molta estona. Si no, has de ser 2 persones. Si ho fas en un camp que és ben net, no tindràs problemes, però aquí tenim moltes zones adavesades, que encara que hi passi el bestiar, doncs hi haurà narços petits, argelacs, el que sigui, s'enganxa tot arreu. O sigui, jo penso que l'administració costat no ens en fa. Perquè, sí, ja us ajudarem, no, paraules, bones paraules, sí, n'hem tingut a cada reunió, però a l'hora de la veritat, em sap greu, però no... Jo almenys no el percebo. Quins són els punts claus que l'administració hauria de fer? Pagesos, si voleu us passo el micro, Per mi, indemnitzacions reals, quan hi hagi un atac, i un suport real econòmic i, si cal, d'hores de feina, si s'han de fer infraestructures noves per poder minimitzar el risc d'un atac. Perquè vosaltres esteu disposats a fer canvis en el maneig i adaptar-vos a les circumstàncies? Ja els hem fet. Vull dir, alguns menys i altres més. Aquí els que van tenir els atacs inicials, a la Sala i a les Viles feien un maneig completament extensiu, que tenien les ovelles amb unes parcel·les i aquelles ovelles estaven allà uns dies, unes setmanes o el que fos. Perdona, deixes dir una cosa? Si no haguéssim fet res, hi hauria algú que no tindria bestiar. Per tant, aquí entenem que el sector s'ha mogut ràpid perquè té interessos, perquè s'estima el ramat i perquè és la seva manera de viure i l'administració no ho atrapa. No ho atrapa. També teníem els espai test, que abans comentàvem. En què ens pot aportar valor en aquest conflicte? Bueno, els espais test, la idea és, o sigui, com comentàvem, no? Catalunya és un territori eminentment forestal, llavors, quan més ramats tinguem a territori pasturant i fent el tema de la silvopastura i netejant,
més territori net tindrem. Quines solucions poden aportar els espais test? No sé, nosaltres ara com ara el que ens passa és que, per exemple, la noia que tenim a Sora és una noia que està començant, amb poca experiència, i ha estat avalada, perquè una mica el que deia l'Alba, no? Ella té poca experiència, no és com vosaltres, llavors, per tant, el temps que ell inverteix amb el ramat i tot, doncs li suposa, bueno, com encara suposo que un temps afegit, llavors el tema aquest de la conciliació o intentar, quan tu vols atraure jovent a territori perquè practiqui la ramaderia extensiva, que puguin conciliar una mica també, doncs això li suposa més temps, una inversió extra a fer, el mateix que explicava l'Alba. Llavors, els espais test, de moment el que estem aquí som una mica per escoltar i per veure quines solucions es poden aportar i també per involucrar-nos una mica amb el tema aquest d'aquesta prevenció i de fer massa a l'hora de donar suport a veure com ens hi adherim i com ho afrontem també, perquè també és si podem anar creant aquests petits espais on els joves es puguin testejar per després acabar incorporant-se, però clar, hem de dotar d'eines i també els hem de dotar d'aquesta experiència perquè després quan s'incorporin, és això, puguin saber com afrontar-ho. Jo tinc la sensació, en general, tinc la sensació de que tenim un conflicte de país que per una banda té uns beneficis ecosistèmics interessants, la biodiversitat, sembla que la vida és això, aquestes coses que passen, no? El llop ja havia estat aquí, el vam aniquilar i està tornant, em sembla molt natural aquesta lectura, però el gasto el paga ella. I ells, i estan sols aquí. No? Llavors, això no pot ser. I no només miro els polítics, sinó que també miro, diguéssim, la societat, no? És a dir, vosaltres com a societat estaríeu disposats a fer alguna cosa? O us sentiu interpel·lats també, o només sou públic, diguéssim? Tenim diversos actors aquí, no? Tenim uns ramaders que tenen un conflicte, que l'estan exposant, que ja han fet un moviment, que ja sabem tots que l'administració aprova decrets i coses, però no acaba mai d'arribar fins al fons. És a dir, nosaltres com a societat també ens sentim en certa manera responsables d'això. Què en penseu? Si algú vol parlar, tenim micros. Què en penseu? O què en penseu els ramaders de la responsabilitat col·lectiva? És a dir, aquest conflicte al Collsacabra és només vostre o és de la gent del Collsacabra? Què en pensa la gent? Ja s'espavilaran? O què? Jo crec que el problema... A veure, el problema és d'ells, avui, però realment el problema és de la societat, perquè hem provat, ens hem quedat, no hem tingut llops en aquest país, però el dia que no tinguem ramaderia extensiva, el problema serà un altre, I això sí que no sé quan es podrà aguantar, quan aquest país podrà aguantar no tenir ramaders, perquè si ja tenim els boscos com els tenim, si ja tenim el país que tenim, doncs ara imagineu-vos si ningú gestiona aquest territori. I aquest sí que és un problema social que l'afectació és de tot el país. No, està clar que en moltes d'aquestes taules que hem estat treballant aquests dies giren entorn d'això, no? Entorn de que aquest matí estàvem parlant dels boscos i també sembla que l'única forma de resoldre el tema dels incendis i del risc, etc és de rendibilitzar el sector forestal i que sigui rendible, però entenem que no és així. Però avui estàvem parlant d'una mirada transversal, en el sentit que els boscos en som usuaris totes i, diguéssim, per tant, aquí també hi entra el turisme. El turisme es beneficia dels nostres paisatges, que mantenen elles. Avui en dia estem parlant, l'Institut Català de la Salut està començant a fer recepta verda, perquè hem entès que el contacte amb la natura ens aporta benestar, però el mantenen elles. O sigui, tenim els boscos és un patrimoni nacional, no? Podríem dir. Catalunya és un país de boscos i per tant també podríem dir que Catalunya és un país on hi ha el llop i on hi ha l'ós. I com a país hem decidit que volem ser així. No sé si el Collsacabra, per exemple, al Collsacabra ens sembla bé que hi hagi el llop, que torni en aquests antics territoris on possiblement ja hi havia set i el vam aniquilar. Què en pensa el Collsacabra de que torni el llop?
Ara us interpel·la a vosaltres, Què he d'entendre? Va. Bueno, però has de sortir aquí davant. La cadira No gaire estona, Jo no hi penso pas estar-hi gaire. Bueno, no sé què pensa el Collsacabra, jo no soc el Collsacabra. Però suposo que si el Collsacabra pogués pensar-ne o sentir-ne alguna cosa respecte al llop, jo m'imagino que sí, que em podria estar agraït. I si realment fos així, crec que llavors no és només un problema vostre. No pot ser-ho. I crec que sí que hem de trobar la manera de transformar-ho. No, vull dir, és el que comentàvem abans també sobre la xerrada aquesta de la gestió forestal, que és com podem parlar de gestió forestal sense parlar d'habitatge també. Com podem també estar parlant de ramaderia sense parlar d'habitatge, no? Vull dir, com vam parlar ahir, com podem parlar d'habitatge sense parlar de ramaderia? Vull dir, com podem parlar del llop sense poder parlar de totes les persones que vivim aquí al Collsacabra també, sent, vull dir, evidentment un problema de totes. Llavors, no ho sé, no tinc la solució, però clarament és una cosa que hem d'afrontar de manera transversal, sí. Perquè al Collsacabra també volem els nostres ramaders, no? Bueno, no sé si només els volem, crec que està clar que els necessitem, si no els volem el problema és molt més greu, però vull dir que els necessitem està claríssim. Per tant, què us sembla si elevem la qüestió, la pregunta, no? És a dir, si al Collsacabra som gent que vivim al món rural i el món rural necessita ramaders i el llop ha tornat al món rural des de on havia set, com ho podem fer? Com ens organitzem com a territori? Els polítics ja vindran perquè van fent. O sigui, està molt bé, però van fent, no? Però com podem inspirar-los, no? Com podem generar un moviment en aquesta situació d'estancament, no? Que ja sabem sempre que tenim unes persones que són víctimes d'unes situacions, que els polítics no acaben d'arribar mai, que és així, sembla que hi ha bona voluntat, però sempre ens passa el mateix. Com ens corresponsabilitzem com a col·lectiu, com a societat, com a territori, per assumir una responsabilitat col·lectiva i no assenyalar algú altre que ho hagi de resoldre? Què en penseu d'això? Jo no sé, el que penso és que són moltíssimes persones... Que vols venir? Sí, no, has de venir. Si no et sentim i som participants. Bueno, és que és com impressionant, és que era prou. Hola, no sé, jo sentint totes les intervencions, el que penso és que ara hi ha moltes persones que estem treballant per fer això, per buscar solucions conjuntes, no? I generalitzar, o sigui, a parlar de la solució al llop i buscar lleis i coses per posar-li remei, ho trobo una mica fàcil. O sigui, jo crec que s'ha d'estudiar cas per cas, que s'hauria de valorar què ha passat aquí, en aquest atac del llop, com estava la finca, com estan els horaris, com està una mica tot, no? I a partir de l'anàlisi concret, buscar una solució concreta. No sé, és com el que ara es fa amb la salut mental o amb l'educació, buscar a partir d'una anàlisi concret una solució per a aquell cas. La finca, no sé, per exemple, un exemple només en un altre àmbit que és allà al Montsant, no? Un dia anant d'excursió vam veure un camp de vinya que tenia unes barreres de 2 metres electrificades d'una nova plantació i clar, allà no entra el cabirol ni boig, i això era una empresa estrangera que havia muntat uns camps per fer vi i tal, no? Al costat havia el pagès de sempre que no tenia cap barrera i que el vam trobar amb el seu tractor per allà i va dir, sí, cabirol, mira, entra, menja i fem el que pot. No sé, coexistien dues realitats molt diferents, no? I una mica és aquesta. Això en diem gentrificació. Venen gent que tenen molts diners i ho fan molt millor que nosaltres. Però aquí a vegades no tenim aquests recursos. Però la idea seria analitzem cada cas d'atac del llop i a veure si se pot trobar una solució per concreta, no? Una mica, no sé, com ho veig jo des de fora de tota la història. Moltes gràcies, molt amable. Algú més té ganes de fer aportacions? Ui. Que he perdut un altre guà? Vale. Sí, foto.
és que des de la taula de la pagesia hi ha aquest grup de WhatsApp que es va demanar que la gent, si volia pensar preguntes i portar les preguntes pensades o per fer aquí a la taula, i sí que hi ha dues preguntes que les fa l'Oriol, que no sabem. Deixem un espai més abans d'obrir això, que és molt interessant. Sí. El tema dels gossos aquests de guarda, que sé que a Espanya hi són i a... No et sentim prou bé, eh? Els gossos de protecció. Vine, Laura, vine. El tema dels gossos de guarda. Sí. Sé que funciona en altres llocs, no sé si aquí ho plantegeu, era per... Després t'ho expliques tècnicament. Jo només us diré la problemàtica principal que tenim aquí, també amb els gossos de protecció, és el turisme. Estem en una zona molt concorreguda, que volta molta gent, boletaires, excursionistes, ciclistes, el que sigui. Llavors, no tenim la cultura dels gossos de protecció de ramats i la majoria de gent que un gos de protecció, en Gabriel us ho explicarà més bé, però la seva funció és protegir el ramat i quan s'acosta algú o algun animal en el ramat que ell creu que pot ser atacat, surt a protegir-lo. Normalment surt i borda i ja està, però clar, la gent en general no sabem com hem d'actuar en aquests casos. Llavors, normalment el que fem és amenaçar el gos, no? Actuar nosaltres amb actitud defensiva. Llavors, clar, entres en un conflicte, perquè el gos es posa més... Llavors hi hauria risc que t'ataqués o es posa més violent. Llavors, a tots ens ho han recomanat, crec, des que tenim el llop per aquí, i altres ens ho havien plantejat fins i tot pel tema de gossos, que abans ha sortit, d'atacs de gossos silvestres i de gossos salvatjats o no salvatjats, de gent que ens pensem que els gossos no fan mai res i marxen corrents i veuen una ovella i ja tenim el problema muntat. Però almenys en el meu cas, i crec que de molts, el que ens ha fet tirar enrere és la problemàtica que tu tens amb la gent i amb la gent que va caminant o amb ciclistes. I el que acabaràs rebent ets tu, Puc afegir una cosa? Per favor. Digues. No, perquè per puntualitzar el punt això i ja comentes. Hi ha un tema i és que amb el tema del llop hem evolucionat molt poc, o jo penso que hem evolucionat molt poc, en trobar mesures per intentar solucionar el problema. Llavors hem anat sempre el que ha funcionat sempre, el que s'havia fet sempre, que és la figura del pastor, tancar les ovelles a la nit i els gossos de protecció. I aquí s'acaba. O sigui, quan tu li preguntes què podem fer per d'allò, doncs, que hi hagi un pastor, o sigui, cada dia el ramat vagi acompanyat per un pastor, que les ovelles estiguin tancades a la nit en un lloc que no sigui que el llop no t'hi pugui entrar, però clar, llavors entrem amb les casuístiques que avui en dia tenim aquí, de diferents explotacions, diferents manejos. Me'n vaig al Moianès, una zona on havíem tingut llop. Un ramader que feia formatge amb cabra alpina, cabra de llet, que feia formatge. Allà, a l'estiu, aquí també us passo una miqueta, però allà encara més exagerat que aquí, el bestiar funciona bé a la nit. I a la nit és quan li dèiem que l'havia de tenir tancat. I de dia, aquelles cabres sortien una horeta a primera hora, es posaven sota les alzines a morriar i ja no sortien fins... Llavors, les havia d'alimentar artificialment. O sigui, hauríem d'entendre el que abans has dit tu, la casuística de cada lloc que no té res a veure. I aquí, quan hi ha un dany en un puesto, hi ha els danys aquí que veu patir vosaltres, venim amb el llibret i us diem, aquí s'ha de posar una malla electrificada, un gos de protecció, no sé què, no sé quantos. A casa seva un gos no servirà per res, ell no les podrà tancar, o sigui, hauríem de mirar què li anirà ben bé ella, què li anirà ben bé ell, què li anirà ben bé, i segurament seran coses diferents. I cada cosa diferent necessitarà una ajuda diferent. I això és el que complica molt a l'administració. Jo ara aquí encara em fico en camises d'11 vares, però a l'administració li és molt fàcil fer un decret o un d'allò d'ajudes que et digui t'ajudarem amb això, amb això, amb això, amb això. Però quan haig de fer una cosa personalitzada, que no sé què serà aquí, què serà allà, això ja m'és impossible. Saps? I jo crec que aquí és on tenim la part més complicada. Els gossos de protecció arriben i a tots els hi han ofert un gos de protecció. Els gossos de protecció funcionen i funcionen molt bé. Jo fa més de 25 anys que he donat gossos de protecció, que he supervisat l'impronta, que
I funcionen, i és una eina que funciona molt bé. Però no té res a veure les muntanyes que tenim avui en dia, els llocs que tenim, la gent que hi ha a la muntanya, quan hi havia gossos de protecció fa 50 anys, 100 anys, o si te'n vas de segons quins llocs de la Cordillera Cantàbrica, de segons quins llocs de les Castelles, que pràcticament no hi ha ningú. Llavors, el gos de protecció, avui en dia, aquí a Catalunya, per mi, i ja fa temps que ho estic dient i amb algunes jornades que he fet, és un disbarat ficar un gos de protecció si no hi ha una figura humana, si no hi ha un pastor, un ramat, i aquí s'està dient a la gent, agafa un gos de protecció i deixa'l perquè el gos farà de pastor. El gos no fa de pastor, el gos fa de protector, i necessita el referent humà, que el referent humà és el que, si passa una bicicleta i el gos surt a empaitar la bicicleta, frenar el gos i li dirà, això no és un perill, però quan tu deixes un gos de protecció sense el referent humà i ell ha de prendre les decisions, aquell ciclista és un perill molt bèstia i aniré per ell. I quan això haurà fet una vegada i haurà funcionat, el que estàs fabricant és una bomba, perquè aquell gos, cada bicicleta que passi, a més es retroalimenta, funciona i funciona molt bé i cada vegada aniré més fort. Llavors, gossos de protecció, sí, en els casos en què hi ha, però si no tenim una figura humana que el controli, que el d'allò, és pitjor el remei que l'enfermetat, perquè a més farem una cosa, com ja ha passat, com a administració hem ajudat, hem empès el ramader, agafa un gos perquè anirà bé, no sé què. La primera vegada que el gos ha mossegat una persona, el ramader ens ha dit, i ara què faig? Ara la responsabilitat és teva, perquè el gos és teu. I llavors l'hem acompanyat, l'hem aputxat, que agafi el gos, que tingui el gos això, i el primer problema que ha tingut l'hem deixat sol, perquè, per tant, funcionen i funcionen molt bé, però no tot arreu pots posar un gos de protecció, no totes les explotacions poden tenir un gos de protecció, i has de mirar molt bé la zona que és. I després ens cal una segona cosa, i és que la gent aprengui molt i torni a recuperar què és un gos de protecció treballar en un ramat, i que sàpiguen com s'han de comportar, perquè el que t'he dit ella, el primer que fa la gent quan un gos s'aixeca abordant, aixeca el bastó si van amb un bastó, tiren una pedra, no sé què, quan el que provocarà serà la reacció totalment contrària. O sigui, el gos vindrà a tu i encara tindrà resposta molt més. Això ens torna a interpel·lar totes, no? Les usuàries del medi natural. Endavant, Víctor. Bueno, jo volia afegir encara incorporar una dificultat afegida per al tema dels gossos de protecció i en conjunt de la majoria de mesures una mica estàndard que s'apliquen. Aquí, com hem dit ja abans, no tenim una situació estable de llop. Poder aquí ja porten un temps i tal, però estem parlant de llops sueltos per aquí i per allà, sí que sembla que va una mica en augment, però totes aquestes mesures tenen un caràcter relativament permanent, no? Estan pensades per, o sigui, si jo faig un canvi de maneig i acostumo el meu bestiar a un tipus de maneig, no sé què, no són coses que jo puc anar posant i traient d'un dia per l'altre, saps? Si jo adquireixo uns gossos, aquests gossos me'ls he de menjar durant anys, saps? Llavors aquí sí que és veritat que és una dificultat afegida. Quan tens una situació del llop que és relativament volàtil, saps? Hi ha zones de Catalunya, mira, apareix un llop per allà, no sé, mira, em sembla que un dia ho parlàvem amb el Gabriel, no? El cadí, quan va arribar el llop a Catalunya tothom parlava del cadí, el cadí, i ara fa anys que no se'n parla tant del cadí i s'ha desplaçat el problema cap a altres llocs. En una situació que no és estable, fomentar aquest tipus de mesures que tenen un caràcter més permanent, és una dificultat afegida que s'ha de tenir en compte, saps? Perquè aquí el llop avui hi és, però demà potser no. Està clar. Estem veient que... Sí, però això és molt cert el que diu el Víctor. Moltes vegades tu li pots proposar a un ramader prepara't, avança't això, però fins que no té el problema, és que tot són canvis. O sigui, jo tinc una manera de treballar, tinc una manera de funcionar, que em funciona i em va bé. Per què ara m'haig de fer canvis, que aquests canvis em suposen d'allò, si no tinc el problema? Quan arribi el problema ja m'hi posaré, però quan arribarà el problema ja haurem fet tard, perquè llavors ja tens el foc. O sigui, és el tema de o prevents que hi hagi l'incendi o quan tens l'incendi intentes apagar-lo, però quan l'intentaràs apagar, saps? Però és molt complicat demanar. Llavors, aquest demanar o el fas creient-ho i ajudant-ho i acompanyant-ho, o sigui, si l'ha de fer la pròpia persona. És que el que vam aconseguir el 2000 i el 2000 i poquet que els ramaders fessin uns canvis molt importants, o sigui, de tenir les ovelles engegades tot l'estiu de la muntanya, que els anaven a donar la girada un cop a la tarda i cada 3 o 4 dies o d'això, a tancar-les cada dia a la nit, amb un pastor allà. O sigui, vam fer aquest canvi. Quan va desaparèixer el llop, en 2 estius
tornaven a estar igual les ovelles. O sigui, va costar molt fer aquell canvi, la gent se'ls va acompanyar molt, se'ls va intentar ajudar, i ho vam perdre. O sigui, ara, si torna a aterrissar un llop, el que dius serà traumàtic igual que la primera vegada, com deies tu. Tornarà a passar el mateix, o sigui, tornarem a tenir... Aquí és on l'administració pot fer suport, perquè és una situació accidental, llavors podem fer mesures preventives perquè tenim totes aquestes tecnologies, tenim espai test per buscar fórmules per adaptar-nos a tot això, podem observar les casuístiques de cada territori, de cada lloc, per poder-nos adaptar millor, podem fer costat als ramaders en aquestes circumstàncies, però jo continuo pensant que és una cosa que ens interpel·la a totes.